Doncs sí, amb el president del Barça, suposo que avui un dia dur per tots els culers. Sí, un dia que no agrada, perquè evidentment no ens agrada perdre, a ningú li agrada perdre, al Barça menys, perquè a més estem molt acostumats a guanyar, però sí, un dia dur, reconeixent que el Bayern de Múnich, i aprofito per felicitar el Bayern de Múnich, ha sigut superior a nosaltres en l'eliminatòria i, per tant, molt merescudament han passat. Massa peatge el 4-0 de l'anada? Sí, jo crec que sí, massa peatge, a més un resultat que jo crec que no va reflexar exactament el que va passar allà, però en qualsevol cas no és l'excusa. El Bayern Múnich ha sigut clarament superior en aquesta eliminatòria i per tant ho hem d'acceptar i seguir cap endavant. Això és un esport, és futbol, a vegades guanyes, a vegades perds. Crec que el que nosaltres hem de fer és estar molt orgullosos dels nostres jugadors, molt orgullosos de la feina que han fet, molt orgullosos del nostre soci, de la nostra afició, que un cop més ha demostrat que sabem guanyar però també sabem perdre. I per tant, el cap ben amunt i a seguir endavant. Què creu que li ha passat avui a l'equip? Que no hem acabat de tenir aquell ànim competitiu que hem vist en altres ocasions? No, saber que hem d'aixecar 4 gols no és fàcil, comences amb molta ansietat, va passant els minuts, és més difícil, ja la gent se'n va més endavant, et quedes més fluix a darrere perquè la gent doncs, està volent atacar i amb aquesta ansietat, però vaja, tot el que parlem no vull que soni a cap mena d'excusa perquè insisteixo que el Bayern de Múnich ha sigut un rival molt fort, ho han fet molt bé, mereixien guanyar i per això ells estan a la final. Sense el Leo Messi avui i minvat de forces a l'anada, creu que això ha pesat en aquesta eliminatòria? Bé, bueno, aquí em refereixo sempre al que diu el Tito Vilanova, no? Evidentment, quan tens el millor jugador del món al teu equip i pel que sigui no pot jugar o no juga per la decisió que l'entrenador ha considerat oportuna, evidentment que l'equip se'n ressent, això és obvi, no? Però vaja, els altres també ho han fet molt bé, han donat la cara, han lluitat, i jo com a president d'aquest club només dic que estic molt orgullós del nostre equip, dels nostres jugadors, del nostre staff tècnic, dels nostres aficionats, dels nostres socis, amb el cap ben alt, perquè ser del Barça és un orgull que no hem d'oblidar i que hem de seguir pensant que estem en una entitat que és més que un club, i que representa molts sentiments i que així sigui per molts anys. President, i molt a prop de la Lliga, no oblidem la Lliga. Sí, ara estem en competició, per tant, qualsevol tipus d'anàlisis, de decisions, etc., que es puguin prendre això a final de curs, quan s'acabi la temporada, ara ens hem de concentrar moltíssim amb la Lliga, que encara no està guanyada, que s'ha de guanyar, hem d'aconseguir 5 punts, i per tant, ara que es posin a treballar tothom, l'estaf, els jugadors, tots els aficionats, ens hem de tots posar-nos al costat de l'equip per assolir aquest objectiu que encara tenim. Vostè va dir en el seu dia que el millor títol de la temporada era la bona salut de Tito i de Vidal. Sí. No sé si amb això, que va per molt bon camí, i amb la Lliga, si finalment s'aconsegueix, seria un bon balanç de temporada pel president del Barça. Per mi, humanament, ja és un bon balanç quan sabem que persones que pateixen malalties, siguin les que siguin, doncs es milloren i recuperen la seva salut. Això està per sobre de tot. Dit això, si ja passem al camp més esportiu, doncs sí, evidentment que ho seria. Però tot això, quan hagi passat, a mi no m'agrada... No m'agrada vendre la pell de l'os abans de caçar-lo, no? Que es diu. Per tant, ara recolzar l'equip, recolzar l'estaf, que tots els socis i sòcies del club estiguem amb ells, fent-los costat, que ens sentim molt orgullosos d'ells per la feina que porten fent durant molts anys, i tota la resta ho deixem per quan les competicions acabin. Tot i això, vostè sap com funciona això i que ara es parlarà de renovacions, de revolucions, de crítica. Segurament l'equip farà autocrítica interna, no cal que sigui... Sí, això segur, evidentment, que sempre, sempre tothom hem de fer autocrítica i nosaltres, començant per nosaltres, la farem, la farà tothom, però primer tenim una competició i sí, ja sé que això funciona així, però espero que els mitjans, diguéssim,
culers doncs, ho aparquin i ho deixin per més endavant, perquè sé que els que són mitjans no culers, doncs sí, començaran amb tot això, buscant desestabilitzar-nos d'alguna manera. No? Per tant, per la part de la culerada, diguem, tranquil·litat, recolzament, orgull, estar amb l'equip i seguir treballant i intentar que siguem els més estables possibles fins a final de temporada i, per tant, missatges de recolzament i positivitat. President, moltes gràcies i tant de bo que podem parlar el dia que sigui, que aconseguim la Lliga. Tant de bo que sigui això. Si Déu vol. Moltes gràcies. Doncs, companys, això és tot des de la llotja.